sensació és que el gegant cada vegada serà més coix, però al mateix temps també s'ha de confiar en el moviment pendular que té la història humana. A Florència, el Renaixement va sorgir després d'un període extraordinàriament destructiu presidit per la peste negra. Per tant, moltes vegades des del que sembla un panorama de foscor és quan apareix un nou renaixement. En aquest sentit, em costa molt dir si estem davant de l'imminència d'una edat fosca o d'una edat renaixentista. Ens enfrontem amb un perill, per exemple, de manca d'intimitat, amb un perill d'espionatge generalitzat, o sigui, del gran ull que tot ho espia, el fet de que les nostres vides són transparents, i esclar, amb un panorama d'aquest estil, no solament perdem llibertat, sinó que estem més predisposats a ser manipulats. Però si l'ésser humà no té una capacitat de defenses suficientment poderosa, alhora sempre poden sortir gent o ideologies que manipulin amb aquest ésser humà, com també en aquests dies estem veient. No hi ha guerra entre ciència i humanitats, perquè en realitat el que anomenem la ciència, jo fins i tot vaig dir que havia començat a estudiar medicina, el que anomenem la ciència és imprescindible pel que anomenem humanitats. I la conjunció entre les dues coses és imprescindible. No és una guerra. És una guerra entre la vida rica i la vida pobra. La vida pobra és aquesta que anomeno de fast food. La vida rica és la vida més complexa, més complicada, amb més llibertat d'elecció, amb més esforç, amb més treball. Però és la que val la pena, o és la que jo crec que val la pena. Que estudiar humanitats no et dona el segell de res. Per tant, el que hem de defensar és la plenitud de la vida i dins d'això que les humanitats vagin bé.